Quina pressió, eh? Després de les jornades, el colofó que hi ha present a nosaltres. Després de parlar a les màximes autoritats sobre el barroc, sobre la figura de Francesc Vicenç García, acabarem la jornada amb un recital que, si hi ha algun estudiós a la sala, que m'imagino que sí, potser trobarà alguns buits legals dintre de la versemblança. No sé si m'explico, eh? Com que la figura del rector s'ha anat construint, sobretot, més enllà de la figura real, a partir de la figura més urbana, en el sentit, bueno, de les llegendes urbanes, la figura més imaginària, és la que finalment arrelant des de la societat. Doncs nosaltres hem plantejat este recital una mica contribuint a fer més gran, no sabem en quina direcció, la figura del rector. Com que l'ocasió s'ho mereix, bueno, hem fet una tria dels poemes que ens han semblat més rellevants, en el sentit que hi ha una mica de tot. Hi ha els poemes considerats, alguns dels poemes considerats els millors, d'altres no tan ben considerats, però que han ajudat a convertir la figura del rector en el que és, per al públic, i d'altres que no són ni d'ell, però que també en el seu moment va tindre molt d'èxit, i també considerar que algun estava bé dir-lo, justament perquè l'oient, el lector, veia com és de difícil i de dificultós moltes vegades separar l'obra real, no?, de la que no ho és, de la apòcrifa. Voldria començar a portar alguna cosa nova a les ponències que s'han fet avui, però em sembla que no podré fer-ho. Així que, perquè després de parlar amb Josep de Grilli ja no puc dir res. Que tot el que digui és sobre. Així que començarem directament, ja entrarem en matèria. I sí que abans de començar, vull donar les gràcies als meus companys i companyes del màster que avui venen a veure'm. I que avui, no sé, Emili, no sé si és que jo hem de fer la classe o no sé. En fi, que si us he de posar nota estem aprovats a treballar. Bé, Francesc Vicenç García, rector de Vallfogona, jo crec que si us pregunto a les persones que no l'heu estudiat de què us sona el rector, suposo que la resposta serà alguna cosa divertida, alguna anècdota, no? Més que algun poema, o també algun poema. Algú havia sentit parlar mai del rector de Vallfogona? Sí? Bé, nosaltres sempre comencem explicant una història relacionada amb un epitafi que va escriure i del qual hi ha dues versions. Jo us llegiré les dues, a veure si us podeu fer una mica la idea del personatge. Abans de llegir-vos els epitafis, us explicaré que els epitafis estan dedicats a una donzella que vivia a Vallfogona i per la qual el rector sentia una certa preferència. No sé com explicar-ho sense fer alguna sensibilitat. El cas és que la noia se va morir i el rector ho va saber quan ja feia una mica de temps que havia mort. Posem-hi un parell de mesos, d'acord? Llavors li va dedicar aquest epitafi. Diu: en aquest sepulcre estret jau una galant minyona que el rector de Vallfogona algun temps feia anar dret. Llavors hi ha la segona versió que diu així. Diu: a una gentil i vella minyona que, tant en vida com en mort, ha lograt fer anar de tort al rector de Vallfogona. Clar. Una vegada aquests epitafis van ser coneguts, la gent del poble va saber que el rector havia fet això, va parlar-ne, a riure, a compartir la broma, i del boca a orella la bola es va anar fent gran, fins que va arribar al bisbe. Llavors el bisbe, evidentment, això no li va agradar, i va cridar el rector per amonestar-lo. I li va dir, no sé, hi ha un color, no sé com se feien les comunicacions en aquella època, però
li va arribar, llavors el rector de Vallfogona va anar al bisbe, el bisbat, a parlar, a veure què volia el bisbe. El bisbe li va dir que un epitafi d'aquestes característiques no és que hi ha un capellà, i que no havia de fer un epitafi així. I el rector li va contestar dient que ell no hi veia res de pecaminós en aquest epitafi, que el vers reflectia la pura realitat. La xica, la donzella, era encisera i era tentadora, i ell, per evitar caure en la tentació, feia una volta cada dia que havia de passar per davant de casa d'ella per no veure-la, per tant, podem dir que anava de tort. Una volta que va continuar fent una vegada la donzella havia mort, perquè, clar, ell no ho sabia, no? Llavors seguia fent la volta fins tot que la donzella havia mort. I d'aquesta manera, el rector de Vallfogona va esquivar, diguéssim, el judici greu del bisbe, no? La molestació del bisbe. Jo crec que en aquesta petita anècdota es podeu fer una idea de com era aquest personatge. Hola. No, com si no estigués, no? És molt fàcil. Molt fàcil, molt fàcil. No és a 13, però podria ser l'escolar o fins i tot una jornada. Ja en parlarem. En fi, començarem amb la poesia pròpiament dita, el motxonet, que si ho reconeixeu, que se n'ha parlat en este congrés, a una hermosa dama de cabell negre que es pentinava en un terrat amb una pinta de marfil. Se n'ha parlat o no? Basta. Jo tinc una teoria. No l'explicaré, no l'explicaré ara, abans l'he explicat algú. El Marc l'he explicat. Després, si voleu, us l'explico. Bé, amb una pinta de marfil. I com la mà, com el marfil blanqueja, pinta i mà d'una peça pareixia. Jo, de lluny, tan atònit contemplava el dolç combat cap a extremada gràcia que eixos dos contraris mantenien, que el cor, enamorat, se m'alterava i temerós d'alguna gran desgràcia, de prendre els treves, ganes me venien. Que, tal com s'ha dit a les jornades, el rector es va posar calent. Va veure una noia pentinant-se. Per mi, pentinant-se. I es va posar calent. I llavors diu, clar, es pentina, els moviments, això. Llavors diu, com ho diu? Diu, el cor enamorat se m'alterava i temerós alguna gran desgràcia de prendre els treves, de posar-hi pau, me venien ganes. Però no ho va fer, es va quedar mirant. En fi, un altre poema que em fa molta gràcia, també se n'ha parlat, el Marc Sorbes en va parlar, és un poema dedicat a una reixa. A una reixa. Una reixa que separa l'enamorat de l'enamorat. Caldria veure, també se n'ha parlat, les figures reals, les dones literals, les textuals, vull dir, més que literals. Tot apunta que fos una monja, que la reixa potser podria ser alegòricament la institució eclesiàstica. No sé. En fi, a una reixa. És un poema, deixem-ho dir, voleu dir que es publicaria un poema dedicat a una reixa avui? Vosaltres no el publicaríeu? Aquest sí. Entre eixa espessa nuvolada tua, cubres i causes una fatal ruïna.
eixa matèria forta, odiosa i crua, sinó d'algun volcà per on traspua flamarada infernal que tot humina. Però què dic, oh reixa generosa, en gràcia de tes queixes fas mudança. Arrepentit, adoro ta duresa. Ja no et puc dir cruel, sinó piadosa. Puix tu sola has pogut demanar venjança a la que a mi em té pres tenir-la presa. Normalment l'experiència no és bona. No és bona, no us enganyes, no és bona. Jo crec que aquí, suposo que aquí hi ha gent amb molta sensibilitat, també molta sensibilitat pel propi poema, pels propis poemes del rector, per la figura del rector, crec que podrem afinar per fer les notes que calen. Es tracta, el que farem ara, bueno, suposo que us explico el poema, normalment ho faig als auditoris, explico els poemes, no cal, nosaltres no cal, però us expliquen. Que, en tot cas, és un poema que rememora un fet bíblic. Sabeu, un llibre que ha sortit ara, la Bíblia? Doncs rememora un capítol en el qual, bueno, de fet, si no m'equivoco, em corregireu, els que en sabeu més que jo, que sou la majoria, crec que és el primer miracle que fa Jesucrist. Són un miracle de les noces de Canà. No del Canà, de Canà. Les noces de Canà, bueno, quan vam fer les noces, vam convidar molta gent. Sembla que, bueno, molta gent. Més gent de la que havien calculat pel beure. Era estiu, feia molta calor, la gent va començar a beure i el vi es va acabar. Se va acabar molt ràpid. La gent se va quedar amb ganes de vi i ja sabeu que quan hi ha una celebració, quan falla alguna d'aquestes coses, l'ambient se torna una mica estrany i gris i fosc i no es queien unes noces com aquestes, és també. Total, que entre els convidats hi havia, estava Jesucrist i estava la Mare de Déu, la Verge Maria. Molt bé. Fins aquell moment Jesucrist no havia fet cap miracle. És així o no? Ho podeu confirmar? Sí. Llavors, però ho explico. I a veure si em diu que no havia fet cap miracle. Total, que ja sabeu com són les mares quan la Verge Maria se'n va donar que feia falta vi, que s'havia acabat el vi, doncs va anar a Jesús i li va dir que és allò que fas a casa. I ja sabeu com són les filles, respecte a les mares, i ell li va dir ara no. Bueno, suposo que li deia Maria, o mama, no? Li diuen, mare, em fas quedar amb vergonya sempre. I de vegades, Jesús, ara, és que estem entre mi, no sé què. El que Jesús va fer així i va convertir l'aigua, que hi havia, l'aigua sí que en quedava, no? L'aigua la va convertir en vi. En fi, a partir d'aquest episodi, el Francesc Vicent Garcia fa un poema que durant molt de temps està catalogat com el millor poema de l'època del Marroc, que és el que farem ara, d'acord? Farem, dic, perquè vosaltres no us heu de competir, us heu d'ajudar fent una petita tonada. Són tres notes, molt... Quatre notes. Us heu d'imaginar que s'obre el cel i s'obre amb una banda sonora que és aquesta, i entre aquesta celestialitat, els àngels i querubins, que sou vosaltres, feu aquesta tonada. Thank you.
La majoria teniu doctorat, segur que sabeu fer això. Jo crec que sí, però bé. Com si cantéssiu, si no, en una sala tan gran, se veu molt que no esteu cantant. Només sento el francès massiu. I jo... Son preciós rubí, l'aigua ditjosa tocar, et vislumbres la il·lustrar de resplendor carmesina, fent amb sa boca divina lo miracle de Canà. Estudiant que la bastonejava. Un tema que dius, ostres, fa 400 anys, que dura? No, ne fa més, ne fa més. I jo no sé si hi ha més mostres, però és una mostra molt clara de que les coses no han canviat massa de fa més de 400 anys a avui. Doncs això, reprèn una mare a sa filla perquè amava un estudiant que la bastonejava. Per al gust d'un traïdor que d'ells no gusta, sinó quan per la causa més injusta te n'arranca del cap llargues manades. Deixa llet entre roses encarnades que a tants gusts ha donat causa tan justa. De l'armari que sols detens la fusta, com les mans d'un ingrat has adornades. Callau, mare, respon, que sou caduca, que en los brocats més fins cau esta taca. I, tras gran tempestat, ix clar lo dia, que si ara em destrueix com a matxuca, restituirà algun temps com a ardiaca. Que, si no em volgués bé, no em pegaria. Normal. No ho hem vist mai cap dia, ara és notícia d'això. Si voleu, gràcies.
correcte? Tinc la sensació que estic fent nens ara. El poema que farem ara, sempre abans de fer-los, perquè també una mica les circumstàncies, algunes circumstàncies especials o poc conegudes, o poc conegudes fins ara, de la vida de Francesc Vicent García. I sempre s'ha dit que Vicent García era tortosí. No vull ofendre ningú, però ja sabeu que fa poc, si no ho sabeu, bueno, Tortosa sempre l'havia tingut com un personatge il·lustre de la ciutat, que ho va ser, però també pensàvem que havia nascut allí, que no ho va fer. Va néixer a Saragossa, com molt bé va comentar el professor Rossic, no fa un parell d'anys. I accidentalment va néixer a Saragossa perquè els seus pares estaven de viatge per uns afers, si no recordo malament, alguns afers derivats de la feina de son pare, que tenia alguna feina relacionada amb els documents, no sé si... Teixits? Jo pensava que eren documents. Teixits, documents, bé. Una feina que havia d'anar a fer a l'estranger, a Espanya. A Saragossa. A la corona, a la nostra estimada corona d'Aragó. Estimada per nosaltres i per ells, també nosaltres també som estimats per ells. Total, jo sempre he pensat que aquesta circumstància de néixer fora, tornar a Tortosa, després anar a estudiar a Vic, a Barcelona, a Vic, anava a Fogona, sempre movent-se, sempre viatjant, li devia generar alguna mena de... no sé com dir-ho, d'enyor... Els francesos diuen, crec, una cosa com mal de terre, no? Que és un enyorament així estrany, que li devia afectar a l'hora d'escriure poemes, m'imagino. M'agrada imaginar que li afectava a l'hora d'escriure poemes. I per introduir el poema que farem ara, fem una introducció musical, d'acord? Per intentar transmetre una mica, bueno, aquesta sensació. Canviem de blocs de poemes, fins ara he fet els poemes més formals, com ser el rector, i canviem de bloc. A una punta plena de mal francès. El mal francès no és Sarkozy, el mal francès és la sífilis, no? La sífilis, prenyada de mal francès. Si pensa
me té de garrotar amb un cordell per a sacrificar-me com a anyell dels que en l'obor se venen per Nadal. Vaja a guanyar perdons tirant al moll, que no sóc jo venant a l'arbre azul per a prendar-me d'ella com un forn, que, sent de mal francès prenyat baúl, sols la prendré per a que em xucle un moll que tinc entre els pèls de l'ull del cul. Qué lejos estoy del sitio donde he nacido. Intensa nostalgia invade mi pensamiento. Al verme tan solo y triste cual hoja al viento. Quisiera llorar, quisiera morir de sentimiento. A una monja verolosa. Una monja gravada de Verola, que diguem entès. Oh, és que este poema... No ha sortit tampoc a les jornades, no? Ha sortit? Bé, pels que no conegueu el poema, explica... Bueno, explica, descriu com és una monja, que ha passat la Verola. Algú ha passat la Verola? Si la passeu, si l'haguéssiu passat, no em recordaríeu, perquè pica molt, surten aquelles crostes, doncs la monja havia passat la Verola i li havien quedat, res, alguna marqueta a la pell, poca cosa. Llavors el rector fa una, bueno, una enumeració de les virtuts físiques de la monja després d'haver passat la Verola. I finalment hi ha un gir, que jo crec que el gir l'explicaré després del poema. Mel, trepada celosia, formatge ullat, cruel fisonomia, amb més puntes i grops que té l'arada. D'alguna fossa us han desenterrada per no sofrir los morts tal companyia, quan eixa mala cara se us podria i estava ja de cucs mig rosegada. Però, si sou de ver més escapada, perquè si hi ha un menjar de més cucades, que de mal en pitjor la sort us porta, mantinga-us Déu la negra corullada i adeu-siau. Em pareix que em naixen ales i em torno cort després que pic carn morta. Potser les dones s'han dit una altra cosa, jo sempre he entès que és que els cors piquen carn morta, després d'aquella estada morta, no pareix que no deixen ales, no? Després faig com fan els corps. És així, Jordi?
No, no, vull dir, si voleu, tu m'explica més, eh? Però... En fi, com dèiem al principi, la figura del rector, més enllà dels poemes, va agafar molta força arran de les seues, de la publicació de les seues anècdotes del recull per part de Joan Amades. Hi ha una anècdota que a mi m'agrada molt explicar del rector, de com un dia, que no estava a Vallfogona, estava, havia anat a Tortosa, perquè tenia la segona residència allí. Llavors ja havia, estava de vacances de la Catalunya, suposo, això no ens ha arribat, eh? Però si estava de vacances, però tenia la segona residència a Tortosa. I ja sabeu que bueno, l'Església és molt activa en el tema del dòmol. No sé si parlar del dòmol, no? Les pegatines, el filó, els adhesius. Doncs aquell dia tocava dòmol i Francesc Vicent García, que estava a Tortosa, va dir, però vaig a fer una missió, vaig a sortir en missió, bueno, vaig a fer un missioner a l'Àfrica catalana, que era el Delta, no? El Delta de l'Ebre. Era, ara no, ara va tot molt bé allí, molt ben comunicat tot i molt ben respectats per l'administració. Total, que Francesc Vicent García va sortir de Tortosa, seguint la vora del riu, pel camí de Sirga, on traginava els lleuts, i anava pensant en les seves coses, els seus poemes, a qui li podria dedicar un vers. I mentre baixava cap al Delta, cap a Punta Rossa, que és un dia, i cap a la Cava, i cap a l'Enveja, que eren els tres nuclis de població més o menys assentats i balada, també, un poble que es diu Balada, doncs se va creuar en un marxant de rucs. Portava rucs, havia deixat de pasturar al Delta i pujava cap a Tortosa i hi havia una fira, el Renaixement, fira del Renaixement. I llavors portava la rucs allà al Renaixement. Que potser encara hi som, encara n'hi haurà, encara hi ha algun a les celebracions d'aquelles. Algun. Si aneu, és curiós això, però si aneu al Renaixement de Tortosa, moltes coses que podeu trobar al Renaixement de Tortosa les podeu trobar també a qualsevol fira medieval que no sigui renaixentista. I si voleu comprar formatges, li podeu anar al Renaixement, que tindrà els mateixos a la Fira de Vic. Total, que ell baixava i es va creuar amb el marxant de rucs. I el marxant de rucs aquell dia havia esmorzat fort acaba. Molt fort, molt fort. Eren festes i a les festes allí els esmorzars són molt fort. Molta baldana, això, molta guila, molt d'ànec mut, molt arròs, no n'hi havia, no sé, cassola de tros, de guillo, algun tau, i anava, se li havia ajuntat tot en mal moment i les peces no encaixaven. Llavors anava caminant com puguin encaixar les peces i estava passant un mal moment, necessitava buidar l'estómac, buidar-ho així, molt urgentment, però clar, no podia deixar els animals sols. Total, que quan va veure que baixava un rector, perquè Francesc Vicent García anava vestit de rector, perquè era el dom, i vestit al mig, i sentia, no sé, anava vestit amb les millors gales d'això, de capellà, i va dir, bon dia, pare, que em podria fer un favor, si home, de què es tracta? Que vinc a la Cava d'esmorzar i no acabo d'estar catòlic. I va dir, mama, diu, què puc fer per vos? Diu, si em podeu guardar el ramat, per favor. Sí, home, tranquil. Diu, vés a fer el que hagués de fer, no? I el marxant se va endinsar cap al bosc de Ribera i va desaparèixer. Jo suposo perquè no volia que el veiéssim. Total, que el rector de Vallfogona, vestit de capellà, va quedar fent com una estampa de pessebre a la vora del riu, amb les herbetes, tot allà allà, amb els ases, amb els rucs, amb els burros allí, i ell al mig, vestit amb la de capellà, això. En això, que de la Cava també pujaven uns estudiants del seminari, que havien baixat perquè eren festes a la Cava.
havíem deixat al ball que feien, que tocava l'orquestra Cimarrón o no sé què. Havíem deixat. I quan vam pujar, quan pujaven, se troba l'estampa aquesta, no?, de les ovelles i Francesc Vicent García allà al mig. I per fer-li una broma, li van dir, diu, bon dia, pare, de rucs. I el rector de la Fona se'ls va quedar mirant i els va dir, diu, bon dia, fills meus. En fi, és una mica per fer-nos la idea de... d'este personatge que han volgut fer encaixar també moltes de les seves obres, les anècdotes, no? Este caràcter i com se'n van donar els estudiants, que segur que ni se'n van donar el compte, perquè els estudiants... Què us he de dir, no? Si venien de ser l'ESO. En fi, queixa és l'autor de l'abundància de poetes. Espera un moment. Aquí hem de fer una explicació. A Francesc Vicent García no li agradaven els poetes. Sobretot perquè la majoria eren prou dolents. No? Hi havia, com a Roma va ser una època que hi havia molta gent que escrivia, no tothom escrivia bé. En fi, el poema explica una escena on hi ha les muses que estan fent unes feines que no els pertoquen. Quina és la feina de les muses? Inspiració. La inspiració, no? Inspirar als poetes. Però aquestes muses estaven fent una altra feina. I sabeu que els poetes, allò que els distingeix en una foto, no? En un quadre de les diferents èpoques, la corona de Llorenç, no? És el premi, coronaven de Llorenç els poetes. Doncs això, tot es queixa de l'abundància de poetes. Plantant llorers, junt a les cristal·lines limfes que foren del Pegàs onglades, estaven, una d'estes matinades, les muses fetes unes clavellines. Veu-les Apolo, i com ja les divines colors d'aquelles cares delicades mostrassin clarament quan fatigada restava de plantar les pobres nines, volguer-los dar entenent que s'ofenia de trobar-les a totes tan distretes dels oficis tocant a ses persones. I per disculpa li digué Talia, ja som tants los que avui fan de poetes que ens faltaran llorers per a corones. Si no li agraden els poetes, encara li agradaven menys els lectors i les lectores. En aquella època, nosaltres som lectors de poesia, lectores, i sí que ho demanen, és que sí. Ara no passa, però abans, sobretot en aquesta època, ja sabeu que llegir era un privilegi, no tothom ho podia llegir. Llegir un poema era una cosa que s'havia d'explicar. Llavors, quan algú llegia un poema, doncs anava explicant que havia llegit un poema, que el poema feia així, segurament se l'havia pres de memòria. Quan no l'havia llegit, se l'havia pres de memòria, buscant el poeta que tenia més a prop i li diuen, he llegit este poema. Ah, sí? A veure com fa. I li recitaven el poema. Una vegada fa gràcia, però 50 vegades és molt pesat. I clar, el rector de Vallfogona, tothom sabia que escrivia poemes i tothom l'anava a buscar per explicar-li que havia llegit un poema. I el pobre home va acabar una mica fart dels poetes perquè allò que sentia era molt dolent, però sobretot dels lectors i les lectores, perquè anaven constantment a dir-li que havia llegit un poema i llegien el poema. Llavors, els va dedicar este poema al lector. Ara baixes la vista
envers la immunda gruta de l'univers, el verb de pena, on ja més s'ha vingut la llum serena amb les tenebres de la nit profunda. Ara, en lo cel que declaró abunda, mires dels signes la dorada vena. I, en la gran bola de l'imàries plena, les pollegueres fermes on se funda. Ara te'n vages a la terra freda, a qui lo sol amb raigs escassos mira. O a la que l'equinoxi més abrace, entres en mar tempestuosa o queda, en terra estigues, sossegat. O a ira, sempre, pio lector, seràs un ase. Seràs un ase. Aquest és un poema que amb els ulls tancats s'assaboreix millor. És un poema carregat de matisos i que convé, diguéssim, estalviar energia d'altres sentits que puguen interferir per tal que el cervell recrea d'aquella manera que sap fer també en alguns cervells, no pas en tots, que és les imatges del poema, d'acord? I jo crec que és molt adequat fer-ho així, d'acord? Quan tancareu els ulls començarem el poema. A una latrina que feu l'autor en l'hort de sa rectoria. La monarquia regim Felip III, que la millora, se feu esta cagadora a sent papa Paolo V. Adredes, obra tan grave s'edificar prop d'un hort perquè qui paper no port se puga valer d'un rave. En sa traça artificiosa no posa lo maliciós la llengua amb zel envejós perquè la traurà merodosa. Ni amb supèrbia presumesca lo que no entén judicar i ens que ho vinga a condemnar tot primer ho assaboresca. Los veïns advertiran no cometre tan gran falta que si fou obra més alta tota aquesta se veurà. I tu, cagador prudent, que en aquest lloc entraràs, si molt pesat aniràs, menjar-te has lo paviment. Si per obres soberanes són tinguts los mausoleus, colossos i colosseus, memòria de coses vanes. Així, mil culs retornant faran memòria perfecta de la sal de la goleta i victòria de llepant. Dividits los llocs estan, este, lo rector, s'apropia per ordre escolar i tia los hostes on gustaran. Fequit Bartomeu Montreal, un cid en arquitectura de qui la roca més dura tem lo martell i el parpal. Un dels elements que ha contribuït, suposo que s'ha dit algun res, però a fer gran la figura del rector van ser els poemes que no eren seus però que se li van atribuir. Ara no sé com està l'assumpte, els poemes, però diria que aquesta és una falsa atribució, que farem ara, d'acord? Diria que
que aquí, si no m'equivoco, si per cert, si no, si us interessa l'autor i voleu el llibre, l'Albert Rossini m'ha fet aquesta edició fantàstica, on estan tots els poemes que estem llegint i molts altres, moltíssims més d'altres. Primer volum de l'obra completa. Si no m'equivoco, això és una falsa atribució, parla de l'amor, és un poema que parla de l'amor. Qui no coneix l'amor? Algú no està mai enamorat o enamorada a la sala? Algú ha estat? Aixequeu la mà. Més o menys tothom, no? Tothom enamorat, Marina? No sé què és la mà, sí, tothom, més o menys. Un poema... Un poema titulat En aprendre a estar enamorat. És un dels més cèlebres, no recordo, però no, resulta que no és veritat. Sarna i polls cria el cabell dorat. Lleganyes cria l'ull que és més cristós i en nones del rostre més hermós lo moc que és verd i negre està encollat. Lo llavi del clavell més colorat és pudent a vegades i asquerós. I la mà hermosa i blanca és molt fereós que el cul de sa senyora hagi arribat. D'aquest món, lo cony millor se'l veu pixar, està dos dits del cul, evita i mora, del trasero polidis merda pura, que a la bellesa fea sol deixar. Este és el muladar que us enamora? Jo me cago en l'amor i sa hermosura. Els interessats, suposo, coneguessin els altres poemes que sí que són bons. En fi, en aquest punt de l'espectacle, bueno, a mi m'agrada molt perquè tinc la sensació com si jo m'hagués viscut d'alguna manera això, veure aquelles coses, com si algú de casa meva m'hagués explicat això com un fet real. Resulta, bueno, si no coneixeu, els que no conegueu el rector, a les rondalles apareixen sovint els personatges que repeteixen, que són el propi rector, la majordona i l'escolar. La trilogia, la tríada. I de tant en tant apareix el vicari, entre altres personatges. Una de les... Bueno, hi ha moltes anècdotes conegudes, però aquesta a mi m'han dit de part certa que no és anècdota i que va passar de debò. Resulta que al rector de Vallfogona li agradava molt la carn de caça. Li agradava molt la carn de caça, especialment les perdius. Resulta que l'escolar que vivia amb ell també li agradava molt les perdius. Fins aquí correcte. Resulta que la majordona les cuinava molt bé. I el dia que la majordona cuinava les perdius, doncs era gran festa que el rector. Molt bé. La majordona cuinava pel rector i l'escola. Per tant, el dia que hi havia perdius, no hi havia 3 perdius, no hi havia 10 perdius, hi havia 2 perdius. Resulta que un dia el rector esperava que des del bisbat, perquè aquell dia que el bisbe va cridar per amonestar, quan està parlant, i Francesc Vicent li va dir, escolta, senyor bisbe, necessito urgentment un vicari a la parròquia. Diu, tranquil, ja te l'enviaré. Quan? Com tu, eh? Ah, va. El rector va marxar cap a Vallfogona i ja mai més se va saber res del vicari. Fins que un dia, estant l'escolar fora al jardí de la rectoria, va veure el jardí estava ple d'arbres, hi havia un tiler, a l'època no es conserva, és que ho ha estat a Vallfogona, ho sabeu, hi havia un tiler molt gran, que si el miraves des de la finestra de la casa del rector, doncs amagava el camí que hi havia que donava a Forès, un poble d'allí prop. Total, que l'escolar estava un dia per allà fora i va veure com pel camí
aixecava un remolí de pols. Ui, què és això? I es va posar darrere de l'arbre, darrere del tigre. Mirava. Ostres, així de lluny, si no fos perquè diria que és un vicari. Va conèixer de lluny, el que fos. I, ostres, sí, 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 ostres, em sembla que és el vicari. I va, oh, no, sí, sí, és un vicari. Es va amagar. I mentre s'alegrava, perquè venia el vicari que trauria feina amb ell, algunes feines, alguna tasca per fer, se'm va recordar que aquell dia teníem per dinar perdius. I aquí la cosa ja no quadra. A l'escola de seguida va pensar, ostres, hi ha dos perdius i serien tres per menjar. Tocarem tot. I va pensar de quina manera podria aconseguir la peça que li tocava de perdiu. Molt bé, mentrestant el vicari anava caminant, el que mira molt llarg i estava una mica caminant. L'escola va tenir temps de pensar tot això. Total, què va dir? Ja sé què fa. Quan el vicari va passar pel costat del tiler, l'escola va fer la... Bon dia! Bon dia! Una entrada amb un actor de teatre diu... Ai, m'heu espantat. Qui sou? Vos? Jo sóc l'escola. Diu, vos sou el nou vicari? Per casualitat, per ventura? Diu, sí, sóc el nou vicari. Ah, com ho sabeu? Ah, no sé, va ser un acte, podríeu ser un vicari. Com que aquí no ve mai ningú a visitar-nos i estem esperant un vicari, dic, molt serà que no sigui ell. Total, que el vicari li diu, què hi és el Francesc Vicent García, el rector de la parròquia de Vallfogona, el grandíssim poeta de la nostra època? Diu, sí que és. I és ara el rebrà. Diu, però vostè el coneix, a Francesc Vicent? Diu, home, i tant, els seus versos són cèlebres a tot el territori de parla catalana, tota la catalanofonia, i més enllà. Diu, però no, vull dir si el coneix. Diu, com si el coneix? Sí, les seues anècdotes són molt cèlebres, tothom en parla i diu, no, que si el coneix. Ui, ja veig que no el coneix. Diu, el rector està boig, diu, està, que no toca ni quarts ni hores. Diu, com això? Sí, diu, per què es pensa que no tenim vicari? Diu, tots els vicaris que hem tingut? Diu, els hem hagut de portar a l'hospital. A l'hospital? Per què? Ui, diu, perquè el rector d'hipermania, que quan li arriba un vicari nou li talla les orelles. Diu, guai, diu, com que li talla les orelles? Diu, sí, li talla les orelles, però estic penjades al despatx. Modest, tenia despatx el rector, no? I sí, doncs les tenia penjades al despatx, això no seria segur. I penjades, doncs, 11 orelles de diferents vicaris. Total, no sabia això, diu, sí, diu, i ara què? Diu, mentre ell no es mor els ganivets, vols fer tranquil, diu, ara, si es mor els ganivets, diu, ja pot córrer. I en això que arriba, que surt el rector, home, per fi, tenim un vicari, oh! Sí, el vicari. Home, passa, que avui hi ha perdius per dinar. Oh, perdius, bueno, bla. Total, que entren i s'assemblen a la taula. D'una banda el rector, president de la taula, al costat el vicari, a l'altra banda l'escola. A major d'on estava la cuina. Era una habitació moderna per l'època, és a dir, el menjador. Comunicava amb la cuina una finestra, una mena de barra americana, d'acord? Imagineu, no? Total, que a l'altra banda hi havia una altra finestreta més petita que donava al riu, d'acord? I justament en aquell moment, que la majordona acabava de donar els últims detalls als perdius, va entrar un filet d'aire per la finestra de darrere de la cuina. I va passar per damunt de l'olla on la majordona cuinava els perdius. Va fer un remolí i quan semblava que havia de desaparèixer, que preciosament va tornar a rifar i va sortir per la finestra cap al menjador, on estaven els tres personatges. En aquell moment, quan aquest filet d'aire carregat de l'aroma de la cassola va passar per baix del nas del rector, el rector va agafar els ganivets i va començar a esmolar-los. I el vicari, que estava davant, se va espantar, va saltar i va començar a córrer cap a fora, cap a Forès, cap al poble del costat, corrents com si l'empeités el dimoni. I el rector li va preguntar a l'escola, ai, què fa el vicari? Com és que se'n va corrent? Diu, ai, el vicari. El vicari
ha agafat les dues perdius i se n'ha anat corrents i ha fugit corrents. Ué, com les perdius? El rector va sortir darrere del vicari amb els ganivets a l'aire i cridant almenys una, home, almenys una! I el vicari, es pensava que parlava de les orelles, encara va córrer més. Va córrer molt, fins que el rector, que està una mica més gras que el vicari, que estava més prim, es va cansar i va deixar de perseguir-lo. I el vicari, sense girar-se mai, a veure si el seguia perseguint, va córrer, fins que va arribar a casa i va dir, hem guanyat la marató, no, això no, i va morir, no. Fins que va arribar fins al bisbat, va entrar directament al despatx del bisbe i li va dir, senyor bisbe, jo renuncio de ser vicari. I el bisbe li va dir, molt bé, i va marxar cap a casa. Es va passar tota la vida parlant malament del rector de Vallfogona. Tant és així que li va dedicar algun poema. Un poema en el qual deia que el rector tenia certes relacions amb una prostituta i que la prostituta li agradava molt anar al rector perquè el rector era ric. I en aquest punt la bola es va fer gran, se va escampar, igual que les anècdotes del rector, va passar com una cosa veritable, fins que va arribar a oïdes de Francesc Vicent García. Això, tot això que us dic és veritat, eh? I llavors el Francesc Vicent García, quan va saber que aquest ex-vicari, ja estava parlant malament d'ell i li havia dedicat uns poemes, va escriure aquest sonet. Per resposta, dient-li, bueno, potser sí que sóc ric, però la meva riquesa és una altra, i parla de les relacions amb aquesta noia. Diu, dos casats, per dar-se ple, usen de mascle i femella. No cal explicar. Dos casats, per dar-se ple, usen de mascle i femella. Digué el marit a ella, estant al dolç pas postrer. Oh, si això pogués ser i sempre pogués durar tant quan trigaria a anar un caragol a Madrid? Respongué ella, ai, marit, anar i tornar. En fi, anem arribant cap al final. Us
considero que al final del... Això és el que ho tinc més ganes. Podem fer bé. Nosaltres tenim matèria, però... Recordes aquell llibre miracle? Un títol. A una senyora de color trencat. No sé si es manté o no el títol, però en tot cas, el rector de Vallfogona, i de fet no sé si és una falsa atribució. El rector de Vallfogona explica a una dona que fa mala cara, què pot fer perquè la cara, bueno, que no estigui tan blanca, perquè li torna el color i la vida, les galdes, amb dues vegades, que si no hem de... bueno, d'una excitació, d'una vida sexual... en aquí... una vida sexual propera en el temps... i li dediqué este poema, diu així. Fa una recomanació. Jo la faig, si li fa falta. Diu així. Per a curar de real, senyora mia, aquell color trencat que fa tant que us dura. He oït a dir que tota trencadura fàcilment un braguer la remedia. Senyiu-ho, que si ho feu de dia en dia, veureu que el marfil deixa blancura cobrarà el color viu de rosa pura. Als ulls de tot el món causa alegria. I heu ser una mà tan ben exercitada, tan secreta i lleal, qual vos importa per a la cura i per bonor recato, que d'un petit ai, quan no sereu curada. Un ai, que 2.000 gusts justament porta. Feu, si no pel gust, collons per lo barato. Ara sí que tancarem el recital i ho farem... Recordeu allò que hem cantat? Recordeu allò que hem cantat abans? Quatre notes. Hola, estem a la universitat. Quatre notes. Ara ho farem una mica més rapidet. També per il·lustrar un altre dels epitafis cèlebres del rector. En aquest cas, dedicat a una persona que vivia un gran bebedor d'aiguardent que va morir de gota. Vinga, podrem de cantar? Ja és el final, això vull dir. Aquí ho heu de deixar tot, heu de marxar a casa, la sensació que heu participat. Tindreu els crèdits i tot, però a més tindreu realment la satisfacció d'haver participat en aquest festa. Podeu cridar i podeu desafinar, també ara en aquest moment és lliure. És una mica... contribuïu a l'espectacle. Aquí puc triar un atzar, no sé. No diré un atzar, aquí ho diu, però són els grups altres. Algú que cride, realment, com si molt informalment, d'acord? Per trencar aquesta solemnitat que hem dut tot el recital. Profundament, eh?
dir, s'ha mort una persona per veure molt. Ho tinc entès? De gota, puix d'aigua, sols una gota, si no ardent, mai la vegué. Gota, la gotà i tregué d'esta vall de plors i crits, i pels segles infinits estarà sencer son cos, que cuc no hi ha que li dóna mos, perquè ho guarden els mosquits.